A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El govern descarta la interconnexió de xarxes per portar aigua de l'Ebre a Barcelona. La secretària d'Acció Climàtica, Anna Barnadas, afirma que el posicionament és molt clar i que el repte passa per aconseguir que les conques internes puguin ser resilients. Per aconseguir-ho, es treballa en el reforç d'obres d'emergència per fer ús d'aigua regenerada i dessalinitzada. Nosaltres no farem la interconnexió per portar aigua de l'Ebre a Barcelona, bàsicament perquè pensem que les conques internes han de poder ser resilients amb l'aigua que realment hi ha a les conques internes i la que estem fabricant a través de l'aigua regenerada i l'aigua dessalinitzada, i que per tant ens hem de marcar un espai d'ús de l'aigua que sigui acorde amb l'oferta de l'aigua. És a dir, nosaltres el que hem de fer és adaptar la demanda de l'aigua a l'oferta. Barnadas insisteix que la Mediterrània està sotmesa a una sequera derivada del canvi climàtic que serà permanent, amb episodis més o menys durs. En aquest sentit, la secretària d'Acció Climàtica deixa clar que la clau és que tothom s'adapti a l'aigua de què disposa. Hi ha un principi molt bàsic, que és que una vegada tu has fet una interconnexió, no saps quin és, en aquest cas, el recorregut d'aquesta interconnexió, i tots formem part del que s'entén la conca mediterrània. Per tant, la conca mediterrània està sotmesa a una sequera que no marxarà, i per tant formem part de la mateixa conca, i aquí no té cap sentit jugar amb les aigües d'uns i d'altres, sinó que cadascú s'ha d'adaptar a l'aigua de la que disposa, no amb sequera, sinó prèvia a la sequera, però aquest és el gran repte que tenim com a país. Pel que fa al transport d'aigua en vaixells fins a Barcelona, Barnadas ha explicat que el govern només recorrerà aquesta costosa mesura en cas d'una situació extrema, després d'analitzar quina és la conca més apta per omplir aquests vaixells. El que caldrà en aquell moment, i el departament així ho està treballant, és analitzar a quin espai podem nosaltres disposar d'aigua, és a dir, on podem anar a buscar aquesta aigua que no malmeti cap altra conca ni malmeti cap altre territori. Per tant, en el moment que s'arribi s'haurà de valorar com estan les conques properes i quina és la conca més apta per poder omplir aquests vaixells per arribar a Barcelona. Això sempre serà en un moment de sequera màxima, perquè evidentment si l'aigua regenerada ja puja una mica el preu de l'aigua i la dessalinitzada encara una mica més, doncs sabem tots que l'aigua en vaixell és una aigua molt costosa i ha de ser un recurs d'emergència. Quant a la declaració institucional que va aprovar al ple de l'Ajuntament de Tortosa, que demanava un canvi d'ubicació de la dessaladora de Foix a les comarques del Llobregat, Barnadas ha remarcat que es construirà en aquell punt on els criteris tècnics determinen que és més òptim i eficient. El que cal és moltíssima transparència, el que cal és explicar molt bé d'on surt i on arriba l'aigua i quina és l'utilitat de cada una de les fonts de generació d'aigua. I per tant, tot i entenent les suspicàcies, nosaltres treballem amb màxima transparència, i al final, quan es decideix una ubicació, s'haurà de poder justificar el per què i el com es fa aquella obra en un determinat lloc, i segurament el que pesarà més serà l'eficiència. Es preveu que la dessaladora del Foix tingui una capacitat de 20 hectòmetres cúbics. En paral·lel, el govern treballa en l'ampliació de la dessaladora de la Tordera, que passarà dels 20 als 60 hectòmetres cúbics.